La xarxa és un projecte finançat per Agaur, on hi participen 14 institucions, universitats, centres de recerca, centres tecnològics, amb 26 grups de recerca, que part de la seva feina important és en impressió 3D. Té com a objectiu transferir la bona feina que es fan aquests grups de recerca a través principalment de la creació de spin-offs o la realització de contractes de transferència amb empreses del teixit industrial. SIM-UPC es una fundación que tiene ya más de 30 años de existencia, es un centro tecnológico que pertenece a la Universidad Politécnica de Cataluña, tiene identidad fiscal propia y que su área de experiencia es básicamente la manufactura avanzada. Empezó haciendo mecanizado cuando surgieron los centros de control numérico y en los últimos años se ha dedicado a hacer manufactura aditiva. Tenim dos equips implicats en el desenvolupament, en la recerca de fabricació additiva, una per la línia de Health, vinculada a la medicina, i una altra vinculada al metall, a la impressió 3D del metall, que ve a ser de les últimes fronteres amb la fabricació additiva. Nosotros estamos presentando aquí en el Advanced la tecnología de Directing Writing. PowerView es el nombre del equipo y es un equipo de fabricación aditiva, de impresión 3D, que imprime pastes, imprime materiales en estado pastoso a temperatura ambiente. I estem avui a la Fira d'Advanced Factories, a l'estand de la xarxa, per presentar les tecnologies amb les que treballem, que són el Directing Writing, el Digital Light Processing i l'extrusió. Additiv és una spin-off conjunta del centre SIM i l'UPC, que es dedica a comercialitzar impressores 3D per al sector de la construcció. Necesitamos herramientas para llevar esta tecnología al mercado. La xarxa ens ha ajudat molt a poder desenvolupar aquest aproximament al mercat amb ajudes com, per exemple, estudis de patentabilitat o aproximar-nos a fires o altres esdeveniments per publicitar Additiv. La xarxa ens ajuda a que tenim socis especialitzats en camps tecnològics dintre d'aquest àmbit de la salut. La veritat és que estem molt sorpresos, esperàvem rebre una bona acollida, però han passat moltes empreses que s'han interessat per les tecnologies, però sobretot han vist les capacitats que hi ha dintre dels grups de la xarxa perquè siguem el seu soci tecnològic.